El conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, Joan Manuel Tresserras, diu a Berga que no ha rebut cap petició formal de l'Ajuntament per fer el Museu de la Patum. També va dir que el pagament dels 50.000 euros per finançar la Festa de la Patum depèn dels fons de les caixes d'estalvi. Hostaleria i Turisme del Berguedà lliurà el passat divendres els bolets d'or que van premiar a 5 persones que han destacat per la promoció del món del bolet en diferents categories i apartats. La festa va cloure amb la interpretació musical d'Araceli Esquerra. Els metges i familiars van poder escoltar divendres una xerrada força interessant programada pel Col·legi de Metges de Barcelona sobre el programa de protecció social d'ajuda als col·legiats i família. Els metges també poden passar etapes difícils i en alguns casos l'ajuda és l'única solució. La penya boletaire de Berga es reuneix al voltant d'una taula per celebrar els bons resultats de la 54a edició del concurs de boletaires. El president, Lluís Gonfaus, després de 4 anys, diu que dona pas a la renovació de tota la Junta i ara es busca nou president. Joan Manuel Tresserras, conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, va compartir taula el passat divendres amb els membres i simpatitzants d'Esquerra Republicana al Berguedà, en un àpat que es va fer a l'hotel Berga Park. Tresserras va assegurar davant dels assistents que l'Ajuntament de Berga no ha fet arribar a la seva conselleria cap petició formal per poder fer el Museu de la Patum. I per aquesta raó res sap de les intencions del govern municipal al respecte de la posada en marxa d'aquest equipament. L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, ha volgut aclarir aquest terme i diu que és veritat que no hi ha cap petició formal per part de l'Ajuntament de cara a buscar finançament per la posada en marxa del Museu de la Patum. Però també diu que en una reunió amb diferents membres del departament es va adquirir el compromís verbal de destinar uns diners per a aquest equipament en el moment que millori la situació econòmica o es defineixin les eleccions del pròxim mes de novembre. Al respecte dels 50.000 euros de subvenció que ha de rebre la Festa de la Patum aquest any 2010, el conseller Tresserra va refermar el seu compromís i va dir que són uns diners provenents del fons de les caixes d'estalvis i són elles les que han de fer efectiu el pagament. I la minva dels ingressos de les caixes doncs han fet que hi hagi una selecció molt estricta i encara ara no sabem exactament quines partides assumeixen i per tant quines han d'anar a l'ordinari, però això va al fons de caixes, estem segurs que anirà amb un augment considerable respecte als altres anys. Aquest any són 50.000 euros, altres anys estàvem xifres molt inferiors, de manera que confio que s'està apretant constantment perquè acabin de fer la tramitació que cal, però vull dir, no és una cosa que estigui a la nostra mà, vull dir, això es va acordar, es va aprovar la quantitat, es va tramitar en forma, i el que passa que, en fi, la crisi apreta tothom per totes bandes i això està trigant més del que havia trigat algun any anterior. No molt més, però una mica més. També va dir que abans la Patum no rebia cap mena de subvenció i amb el govern actual ja s'ha posat una xifra que s'incrementarà en pròxims anys. A l'acte, el conseller també va dir que les enquestes per les pròximes eleccions no són favorables a Esquerra Republicana, però per ell només hi ha un partit polític que parli clar d'independència de Catalunya i que l'acció de govern ha estat eficaç i digna. Hostaleria i Turisme va repartir el passat divendres al Teatre Municipal de Berga, que no es va omplir, els Premis Bolet d'Or, que volen distingir a persones o institucions que han col·laborat en la promoció i divulgació del món del bolet en diferents apartats. El primer en recollir el premi va ser el cuiner berguedà Miquel Mato. Quan es parla de cuina, no sols la gent del Tarròs, del territori català, sinó quan es parla de cuina de bolets arreu del món, els grans cuiners, cuiners d'alt destac mundial tenen un referent que el Berguedà s'ha fet escola de bolets. Jo vaig trobar el cap fa molts anys a través de Bodegues Torres, saben que es fan jornades de bolets. Fa molts anys que ho estem fent amb el Club de Gastronomia del Gremi. Han sabut també empentar el tema perquè tots els restauradors s'assumin en un mateix projecte. El segon guardó de la nit va correspondre al president de la penya boletaire de Berga, Lluís Gonfals. Perquè gràcies pel reconeixement que ens ha tingut el gremi, us encoratgem que pugui anar continuant aquests 10 anys i molt més. Només que moltes gràcies i per molts anys. Els responsables del Museu del Bolet de Montmajor també van ser homenatjats i va recollir el premi l'alcalde del municipi, Josep Maria Coromines.
Vull dir que aquest premi el volem compartir, com no pot ser d'altra manera, amb la senyora Josefina de la Josana, que és l'autora de l'obra que allà s'hi exposa, com tots sabeu, els que ja l'heu visitat, i els que no us convido a fer-ho. També el volem compartir amb el senyor Marcel Casas, que és la persona que se n'encarrega i que us atendrà gustosament el dia que decidiu visitar-lo. I també el vull compartir amb tota la gent de Montmajor, perquè com ja sabeu, pobles petits com Montmajor, per portar endavant un projecte com aquest, fa falta l'esforç i l'ajuda de tothom. El tercer bolet d'or va anar a parar al programa de televisió de Catalunya Caçadors de Bolets. En fi, per nosaltres el tema del bolet, ja us dic, més que el bolet en si ha sigut la persona que ho va buscar. I bé, després de 7 anys, i si veu tanta gent, vol dir que alguna cosa estem fent ben fet. Intentem sempre mantenir un equilibri entre la divulgació i l'entreteniment, tot i que el Miquel troba a faltar una miqueta més de divulgació, en farem més. I res, moltíssimes gràcies a tots. Per finalitzar, Hostaleria i Turisme va voler premiar el conseller de Turisme de la Generalitat de Catalunya, Josep Oca. La cuina del bolet al Berguedà, la cuina dels Fesols, la cuina volcànica a la Garrotxa, la cuina de la Xicoia a l'Alt Pirineu, on cuiners, alguns vells o antics o ja grans, i molta gent jove, sobretot molta gent jove, que creu en el concepte aquest que va néixer a Itàlia, del slow food, del menjar de proximitat, està muntant, potser alguns no arribaran a l'estrella Michelin, no hi arriba, però tant és una cuina d'alta qualitat vinculada a producte de la terra. També es van poder escoltar els parlaments de diferents autoritats. També es van poder escoltar els parlaments de diferents autoritats locals i comarcals, a més del president de l'entitat organitzadora del premi, Antoni Barat. L'acte va cloure amb la interpretació de l'himne de Catalunya a càrrec de la bergadana Araceli Esquer. El personal mèdic del Berguedà i també les seves famílies podien assistir el divendres passat a una interessant xerrada programada pel Col·legi de Metges de Barcelona i la delegació del Berguedà. Sota el títol "Et passes la vida ajudant els altres i a tu qui t'ajuda" es va presentar el programa de protecció social ideat per ajudar el personal mèdic que travessa o pot travessar difícils situacions. Jaume Pedrós, vicepresident del Col·legi de Metges de Barcelona, va explicar que cada vegada són més freqüents els casos de metges i metgesses que arriben a la jubilació arruïnats o amb seriosos problemes econòmics, malalties, depressions, drogues, demències i altres dolències que fan que alguns d'ells necessitin d'atenció i ajuda per tal de refer les seves vides. Per això s'ha posat en marxa el programa que també té en compte els familiars i especialment els fills. El programa vol signar acords amb els serveis socials d'ajuntaments o el Consell Comarcal i Residències per tal de destinar recursos també al personal sanitari que pugui necessitar aquesta ajuda. Unes 150 persones estaven convidades ahir dimarts al dinar de germanor que proposava la penya boletaire de Berga per tots els seus socis i simpatitzants que han col·laborat d'alguna manera en l'organització de l'edició 54 del concurs de boletaires que fa unes setmanes es va fer a Puigventós. La festa de l'altre dia, el que és la Junta, ens donem molt per satisfets, el temps ens va acompanyar, al final de festa amb la cremada de la falla i els focs, també la gent va semblar que sortia contenta i això ja et dona un motiu de satisfacció i l'esforç que s'hi hagi posat sembla que no sigui tan costós. El dinar va ser aprofitat per l'actual president de la penya, Lluís Gonfaus, per anunciar que no repetirà com a president de l'entitat que ha presidit els últims 4 anys i a la que va arribar en uns moments difícils, quan ningú es volia fer càrrec d'ella per la difícil situació econòmica que arrossegava. Clar, si dic que és menys difícil, semblarà que ens volem posar unes medalles que poder no ens corresponen, però el moment que ho vam agafar, la cosa estava en un punt bastant baix. Ara hem redreçat, podem dir, la part econòmica i la part de la festa tampoc hem introduït massa canvis i fem el que creiem que surt bé, continuem i no fem gaires innovacions perquè no ens estrellem. Vaja, no tenim els humus tancats aquest any,
però jo creuria que ens en sortirem, perquè pel concurs 54 que vam fer, ens en sortirem de forma molt correcta i satisfactòria. Per l'alcalde de Berga, veient la quantitat de persones que hi ha al capdavant de la penya i també la bona sintonia que es pot apreciar en actes com el d'ahir, la continuïtat de l'entitat està assegurada. Jo em sembla que veient la gent i el dinamisme que hi ha a la penya, la continuïtat està garantitzada. El que sí que es demana, el que vol dir ser president de la penya, el que vol dir ser integrant de qualsevol junta, de qualsevol entitat de la nostra ciutat, vol dir són moltes hores. Són moltes hores, molts sacrificis personals, i això fa que, doncs, que normalment doncs, es vulguin anar buscant el relleu. Segurament els actuals, tant el president actual com els membres de la junta actual, doncs continuaran vinculats a la penya i seran els primers de treballar, i seran els primers segurament, això m'ho sembla a mi, però diria que sí, seran els primers de que quan se'ls necessiti, inclús per formar part de la junta, en formaran part. El dinar de germanó es va fer al local social d'Espinalbet i va comptar amb la presència de regidors de l'Ajuntament de Castellà del Riu, a més d'agents forestals i mantenidors de la festa. A la part final, els membres de la penya van obsequiar amb un detall al president i també els membres més treballadors del grup de la festa.